Talmau de ruta, està entrant als diferents terrenys a escoltar a la gent, a veure què és finalment el que les persones necessiten per a poder incorporar-ho al nostre programa electoral i anar construint participativament una proposta de transformació que ens portarà a la victòria en les eleccions autonòmiques i municipals de maig d'enguany. Avui anem a recollir i a escoltar a la gent de diferents associacions i col·lectius. Primer ens reunirem amb l'Associació de Joves Advocats de l'Alcoià per escoltar les seves demandes. Reivindiquem un cinquè jutjat per Alcoi i també unes infraestructures que ens comuniquen millor en les capitals, tant en València com en Alacant, però també en els pobles de les nostres comarques, per a poder facilitar al final tant la vida com l'exercici de la professió dels nostres companys. A nivell autonòmic, el tema de les retribucions del torn d'ofici, la majoria dels advocats, quan comencem ens incorporem al torn d'ofici i les retribucions que ara n'hi ha pues, no sempre faciliten el poder exercir en dignitat. No, al final, perquè el que fem és defensar les llibertats i també els drets de les persones. Amb la coordinadora de pensionistes de l'Alcoià i el Comtat. Considerem fonamental el blindatge de les pensions en la Constitució i que estiguen garantides, a més, d'acord amb l'IPC. Evidentment, nosaltres, conforme vam dir en el seu dia, s'han de sentar en els que estan en els centres de poder. I estem en Podem, que està en centres de poder. Necessitem que ens escolten i necessitem escoltar-los. Sí que es pot. Sí que es pot. Sí que es pot. Sí que es pot.